bona nit i benvingut ja al tercer programa de la Naneta. El que semblava que no podia passar ha arribat ja al tercer programa. Estem aquí. Avui, al ser un dilluns, així una mica raro, de la Setmana Santa, on els nens i nenes de l'escola tenen vacances i tal, doncs l'Eric s'ha anat allà on diuen que han vist fins i tot vida humana, com és el nostre Sàhara català, el Delta de l'Ebre. Tot i que... Bueno, tot el que he dit és broma, És la bomba. Tio, veieu el xiste de l'arròs? És l'arròs bomba! Vaja. Doncs passem a explicar el que podreu escoltar la següent hora i mitja de la Navareta. Començarem amb els highlights de la setmana passada i notícies de merda que ens porta el Gerald, però com està con sus coses, les explica el Marçal. Després esports, previsió del temps... Ah, no les expliques tu? Avui l'explicaran el John i el Marc. Fitxajes d'última hora! Bueno, el Marc no sé si ho vols fer o no, però... Tu dale. Ja veurem. Canvi de protagonista. A continuació els esports, la previsió del temps, a continuació el Jerry llegirà l'horòscopo i la loteria, també. Després el Marçal ens portarà l'entrevista del dia amb un convidat, diguem, màgic. Un convidat màgic, sí. I per acabar crec que ens està escoltant ara, perquè està arribant a la ràdio amb la seva furgoneta. I té 107 FM. I està el 107 FM posat. Uau, ens està escoltant. I crec que ens està escoltant. Una salutació al nostre convidat màgic. Per acabar la primera part del programa tindrem coses de Corbera i l'última part del programa tindrem les seccions del Marc i del John i de qui més? El Jerry i jo faré una cançó bueno, em guardo una sorpresa. Uau, si ho has dit. Surprises, Hype. Per acabar, ja tradicional conte bònic del Jerry, i ja ho tindrem fins aquí. 2 setmanes que no farem programa la setmana que ve. Estem de vacances, no ens paguen suficient. Ens estaran fent la mona. I fins d'aquest mini resum passem a presentar qui formem part de la Navareta. Som-hi! El Marc, la setmana passada em vaig oblidar de presentar la seva secció i segueix bastant ratllat. Home, pobret! Jerry, el vaig veure el diumenge a les 6 de la tarda fumant sol a l'Insti, recordant vells temps. És real o no? El vaig veure també. Corret amb la fulla d'incidència. No. A l'Eric la xupa molt perquè no està aquí l'Eric. L'Eric la xupa perquè no està aquí. Exacte. Igual que estàs escoltant, també. No arriba fins a l'Ebre Ràdio Corbera. El Marçal, per qui no ho sàpiga, és àrbitre de hoquei i si sembla que els nens de 6 anys també el vacilen. Em van amenaçar molt fort l'altre dia, Si algú dels que em va amenaçar m'està escoltant... Tonto! Le meto el pròxim dia. És que amb aquesta cara, normal. Però quina edat tenien, aviam? No sé, era un fem 16, quina edat tenen? Pues 16? Però no, no tenen 16, tenen menys, però era el de la grada, em va dir, t'espero fuera, cabrón. Poder volia arguments. Bueno, després te presentem la Paula, on, a títol informatiu, a la seva última publicació d'Insta posa "In all the good times, I find myself". En fi, postureo del bueno, saps? Paula, crack. Jara ens va fer la furla dient que avui no podria venir i aquí està, ens estima massa. Com sempre, tio, què hi farem? I Pau, qui us parla, el dissabte vaig jugar un partit de futbol i encara em duen les agulletes. Em faig gran. És el que té l'edat, xato. Exacte. I passem als highlights de la setmana anterior. Tu era antivagà, es menja un penis enmig d'un mercadillo vegà. O sigui... Sí, no entenc perquè la notícia explica un youtuber declarat antivagà va ser detingut després de menjar-se un esquirol cru enmig del Soco Vegan Market de Londres. No, un esquirol, al final, no ho entenc. No sé en quin moment canvia el titular de era un esquirol que posava penis. Algú va confondre els penis amb un esquirol cru. Ho he canviat jo quan estava editant el Docs. Virgilio III, sí, és un nom d'un jugador de futbol, no d'un rei de l'edat carolíngia. Té un mote? Virgilio III. És l'apunyalador. Virgilio III de les Palmes. Que fins i tot els de Sitges li donen pel cul. Que raro, Com a concepte meteorològic d'avui parlarem del front càlid, que no és el cap d'un calvo l'estiu. Estàvem a casa i estava jo i el meu company de pis. Sí. I vam picar a la porta. Obro la porta i em trobo a un home i una dona vestits de blau, sí, que anaven amb una espècie de carro una mica estrany. On està? Jo en el menjador, i entrem corrents, i jo, sí senyor, tio, això és un servei tècnic com Déu mana. Total, que arriba al menjador i l'home se'm queda mirant i diu, aquí no està? I jo, sí que està, al menjador. Com que era al menjador? I jo, sí, darrere la tele. I l'home que em fa una cara rara i comença a mirar per darrere la tele. I clar, jo me'ls quedo mirant, i clar, anant vestits de blau, a més, dic, que no sou del servei tècnic de Movistar que vineu a ficar la fibra. I l'home se'm queda mirant i diu, no, si venim a buscar un home que té càncer i s'està d'anar a l'hospital, sempre ens quedarà al cor pensar que potser el vam matar. Va subjugar els nostres germans de La Palma? La Palma no és un poble, és un carrer! Bona nit, Kevin.
Tonto, serà per tu la bona nit, que estem a dilluns, tonto. Que te metes un paponet. Kevin, era de bon rotllo. Ara enteneu per què diu la Soleia, perquè és la Costa Rica corberenca. Però molta més droga i molt més poc glamour pijo. Canyelles, Fate. Polejar què? Uah. Ella té tot el que podia esperar. És d'Erc i jo del PDeCAT. Millor que la del PSC. El meu primer cop on puc ser convergent. El nostre cap era espectacular. 1000 projectes a muntar que no els tiràrem endavant. No havíem governat mai, joder, som uns tolais. Però per l'amor de la Montserrat, ara som 2 partits polítics volent governar. Anava jo i m'he passat de frenada. Molt, sisplau. Però continuem. Sexe no hi ha. Edat 15 anys. Diu, l'altre dia estava mirant Doraemon i em vaig posar calenta, vale? Això, estava veient Doraemon, em vaig posar calenta i em vaig començar a masturbar fortament amb el meu germà petit al costat. What the fuck? Espera, o sigui, amb el teu germà... Segueix. No, acaba ràpid perquè diu, i ma mare a la cuina fent salsitxes amb maionesa. Eròtico festiva. Eròtico festiva. Sí, hi havia gent que tirava la teleplasma amb el menú. Bueno, la qüestió... I vosaltres amb quina beguda us banyaríeu? Jo em banyaria amb ratafia amb el Quim Torra. Sant Amb tots els ratafia, presidents vius de Catalunya. Uas, però el Montilla fa grima, no? Molta ratafia, I el Maragall també. I el Maragall no se'n recordaria el dia següent. Seguint... ¿Alguna vez os habéis fumado un porro hecho con la Biblia? Oh! O sigui, li agrada el porro amb una pàgina de la Bíblia. Un santo porro. Connexió O sigui, directa. santo grial ni història. Bibliotecària preferida, la Montse. Ets amic de la Montse? No la conec perquè no he anat mai a la biblioteca, però... I bé, la molt rància no deixa fer copiar i pegar des del seu blog, així que moltes gràcies, persona rància. I amb això comencem la secció de notícies internacionals, els highlights del planeta, International Highlights. Oh, yeah. Notícies agafades amb molta cura pel Gerald. Finura, finura. I tant, i tant. De coneixement obligatori. Bona selecció. Anem a veure què ens trobem. Primera notícia. Troben a un home amb el penis amputat i dient que és un extraterrestre. Comencem guai. És per això? Vols un... ¿Extraterrestre? Voy a ser el único que van a leer el El posem al casco. Los cacos Estrenem els cascos. extraterrestre. O sigui, no, hem fet la mida dels barrets aquests sense tenir en compte els cascos, saps? És No, igual, però tio. te'l fiques per sota, tio. Apretes así a ojo, que és paper de plata, tio. Sí, perfecte. Segueix la Així notícia. El passat 6 d'abril, en el municipi de Benalmádena, Torremolino. va aparèixer un home... Torremolinos, no, això? Tens aquí la pantalla, És... Però has dit notícies internacionals. Sí, sí, sí. Estàs considerant que ja existeix la república? Espera, que és la primera només. És Benalmádena, Hi ha més. Benalmádena, Bien, Autos Torremolinos. Catalunya. No posis nerviós, Pau. Tio. Seguim. Va aparèixer un home amb un cop al cap, signes d'asfíxia al coll i una amputació parcial del penis. Aviam, Parcial, podria què ser vol una dir? noche loca arena, també. Pues- Jo crec va- que no va ser amputació, sí que va dissimular el micropeni. Es va deixar dient que era mitja polla. amputació parcial. Va tallar el capullo només i va dir... I va dir, tenia cosita. micropene, però és amputació parcial. Perfecto. Que perro. Els veïns de la urbanització van avisar la policia al veure un individu deambulant desorientat i amb el cap i les mans plenes de sang. Home, que vols, eren d'urbanització. Polla És que ja ho diu la notícia. De l'urbanització de Benalmádena, no? Ojo, això passa a la Soleia cada cap de setmana. Passa que no és notícia internacional. Total, la policia el va portar a l'hospital on al despullar-lo van descobrir que tenia el penis lligat amb cordons de sabata i gomes de cabell, com si hagués intentat fer un torniquete. Coneixements mèdics, el tio ho va fer bé. Al principi o al final? A veure, Pues tenia suposo que petit, és abans igual. del tall, si no, no té gaire Home, sentit. poder era el BDSM, no? BDSM. Explica'ns més, Jo sisplau. crec que no arriba a aquest extrem, el BDSM. No estic informat, però crec que no arriba a aquest BDSM. Li preguntarem al nostre convidat després. El BDSM. Tot apunta a que pateix un trastorn mental, tot i que no hi ha constància de que hagi estat a cap centre psiquiàtric. Psiquiàtric. Bueno, però hi ha, A la millor hauria hi ha d'anar-hi. molta gent loca que no ha estat a cap psiquiàtric. Buah, què passaria que si tens doble personalitat i una d'elles és la masoquista que té ganes de tallar-se la polla però la següent no? Uah, doble personalitat, una estigui el psiquiàtric i l'altra no. Pues que quan canvies de personalitat te da un chungo, saps? A lo Hulk. Clar, perquè dius, me la he cortado. Tonto.
Seguim. Els taurins es flipen. La tauromàquia és ecològica. Sí, claro. Home, al cap i a la fi... Els títols els fas tu també, Jura? És una tria, No? una tria de la naturalesa. La Home, al tauromàquia. final, per què la cacera és ecologia i la tauromàquia no? Anem a veure... Filosofia quina pura, notícia eh? millor. Filosofia Ja pura. divaguem. Com hi anem, avui? Vaig al tope, Apareixerà el Roldán després. Una mica de silenci, sisplau. Segueix, segueix. Són notícies. Sèries. Són sèries? Ah. Són sèries, vale. Siguen. Els taurins han decidit formar part de la carrera electoral del 28 de maig cridant al vot. I per això... No, al Vox no, al vot. El De fer propaganda Uau. innecessària. I per això han llançat una campanya publicitària un tant polèmica, ja que ara resulta que la tauromàquia és ecològica. Ecologia, tio. És ecologia, perdó. Bueno, tranquil, tranquil. M'està donant molt mal el Com has guió, fet aquí? Vas de listo aquí perquè tens algun mínim estudi o què? Vinga, tonto. Siguen. Vale, ja con eso. Sigan, això és molt d'àrbitre, eh? Sigan. La ventaja, ha sido amarilla solo. Aquest eslògan, la tauromàquia és ecologia, Sí? és un dels eslògans que han utilitzat per promocionar la Fèria de Sant Isidro. Juntament amb la tauromàquia és cultura, la tauromàquia és empleo, la tauromàquia és llibertat i la tauromàquia és economia. Buah, I tant que sí! Això Són és... unes una cracs, polla. A on es presenten aquests? No ho diu, no? No, Home. no ho diu. Depèn d'on es... Aquí a Corbera hi ha bastants cornuts, com per presentar-se. No diguis noms, que això és un poble molt No, jo callo. Vale, perfecte. Aquesta campanya està pagada per Simón Casa, propietari de les ventes que acompanya les ventes, no sé què és, però tindrà Les molta ventes és pasta. la plaça de toros, no?, de Madrid. Les ventes de Madrid, Sí, xaval. una plaça de toros molt totxa de Madrid. Seguim. Que acompanya amb un anunci molt més cridaner en el que observem un tourer amb el cul a l'aire i amb l'eslògan "No dejes a la tauromàquia con el culo al aire". Ai, S'estan venent una mica, poeta, S'estan arrastrant una mica bastant. Poeta, aquest. Anem a per l'última. Es busca un home vestit de Batman que ajuda a lluitar contra el crim a la policia canadiense. Però és real, no? Aviam què diu? Esperem que sí. home, hauria de ser Ens policia fierem canadenca. del criteri del Geral. Sí. Un misteriós home? La traducció, crac. Crac. M'agrada el... Bueno, llegeix. Ara veurem el gran treball que fa el Geral amb les notícies. Un misteriós home ratpenat ha aparegut a Okanagan, Canadà. O Canadà. Que no, tio. Okanagan. Canadà. Okanagan. Okanagan és el nom de la ciutat. Vale. Això està ben dit. Jo crec que és Okanagan. No, és que ho pronuncia amb accent canadiense. Vale, perfecte. Va aparèixer amb un peculiar Batmòbil per apropar-se a un grup de policies que estaven atenent a una alerta a West Culant, sembla que digui. Joder, macho. Quelouna. T'enganxes bastant, Putos porros, loco. Crec que són lletres... El Geli ataca d'una manera molt agressiva i jo crec que el següent, durant el programa ens podríem fotre amb ell, Clar, com el pobre li foten contracte Perquè ha pujat la música de- Uau, m'estic quedant sordo, Gerard, Baixa la música, tio. Crec que no tocava aquesta música ara, potser? Va perfecte el programa avui. Potser, i només potser... La Paula afegeix que estan beguts perquè portem tot el dia amb una barbacoa i hem arribat aquí que, bueno, pues així estan en el programa. Hem vingut aquí de barbacoa, De BBQ. Estamos de Semana Santa. Exacte. Venga. És un programa de gratis que us Dale, regalem. Jon. Bueno, sí, la cosa, que és una escena una mica molt rara, que és curiós perquè hi havia no és la primera vegada que el veien aquest Batman i que ningú sap qui és. Home, El tio no vol fama. Sí, és un Spider-Man però en Batman i real. Tío, Un es Spider-Man, no però en Spider-Man, Batman. Igual que en Batman igual ja estàs bé, No canvi Spider-Man. Bueno, m'hem entès, vale? Una de veritat, no busca fama. No busca la fama. Anda que no. I amb aquesta notícia jo crec que ja donem peu a la següent... Podem fer una més, jo Una crec. més. Vinga, gratis. Aquesta comunicació... Marcant les escaletes. Som-hi. Pues el himne següent, A per home, la si última. tenim un muntó. Ja veus. Em demanen una especial... Aquesta, la de- Vale. Digues. Un pare organitza un fals assalt para robar-la a la seva pròpia filla. Vinga, va. Tio, Aviam, Està molt malament escrit. però això està escrit com la puta merda. No ho fotem. Ho estic llegint Tot tots. ratllat, el pavo. Faré el comentari de cada setmana que és tècnic de so i no filòleg, Ja, tio. Podria ser un dels eslògans de la Navarreta. Aquest noi És tècnic de so i no filòleg. Eslògan del Geral, jo crec. Exacte. Vamos a darle Però què caña a la diu la notícia. notícia? Vale. El John fa un trago de cervesa pels que no m'hagueu vist i S'està quasi es buidant. mor. S'ha donat compte que la meva cervesa porta Jagger. I
I s'han mort. Jo crec que amb això donem pas a la següent secció del puto Pau, amb el transport de Corbera. Tremendo. Dale, Pau. Tremendo. Deixa que entri. La bufanda hasta los ojos. Antifascista. Que se oiga bien el grado superior. Donde unos hijos de puta han comprado el partido a talón. Antifascista. Doncs anant cap als esports, anem a veure com ha anat la jornada dels equips corberencs. Informar que el futbol ha tornat a perdre una altra jornada, aquest cop per un maritós 6-0. 6-0. És la meva banda mola. 6-0. Això sí, el Corbera va guanyar pel que fa a les targetes grogues. Ja que van acabar el partit amb 6 i a la vera amb 3. Vamos, que teniu aquest de futbol, que són uns malos però són guarros. Bueno, ja és algo, Un win-win. O sigui, però com a mínim ara és de gespa, quan era De terra, rodilles pelades i no de xupapolles. Hòstia, era increïble allò, Anant pel bàsquet, aquesta setmana no hi ha hagut lliga, per tant no ha millorat en res. Segueixen últims a només 2 partits guanyats de 26 possibles. Recordem, últims de segona catalana, o sigui, últims de l'últim. Estan a l'última lliga i només han guanyat 2 partits de l'última lliga de Catalunya. De 26 que han jugat. Cracs. Tot un èxit. Els veterans del hoquei tampoc han jugat lliga i segueixen primers de això i segurament pujaran a la primera divisió dels veterans. Aquests eren els iaios, no? Sí, els iaios. Sí, en comptes d'estics van amb tacataques. Jo jugava amb ells, són uns cracs. Sí, així estàs. Passant a parlar dels nostres equips antifeixistes preferits, anem a parlar de com ha anat el Sant Pauli, que amb nou entrenador, ja que l'anterior el van fent fora pels nous resultats, es van allunyant del somni de l'ascens i aquesta jornada van empatar 1-1 contra l'Armínia. Hòstia. L'Armínia no és la veïna del quart, és un club de la Bundesliga, L'Armínia era un equip fort, tenen un lateral esquerre bastant potent. Home, ja no parlem del centre. El centre el tenen dominat. Pel que fa al Rayo Vallecano, va perdre Sant Mamés contra l'Atlètic 3-2 i amb aquest resultat es complica moltíssim que l'any que ve el Rayo pugui seguir primera. Sí? Sí. Baixant? Sí, estan a puta pena. Van fent sube bajas aquesta penya, El Livorno està jugant ara mateix, per tant no hi ha resultat ni merda, saps que està jugant ara un dilluns. Sí. Podríem mirar com van. No cal. A ningú li importa. Jo vaig a mirar-ho. Com a esport random, avui presentem el netball. Netball? Sí, és com el bàsquet sense tabler on no et pots moure si tens la pilota i on només tens 3 segons la pilota a la mà. Vale, sí. Juga aquí a Catalunya, no? Només es juga, no. És És un esport només femení i com a d'interessant podríem dir que ho juga l'Emma Watson. Emma Watson, l'actriu. La de... No és veliosa, és filiosa. No, ho Sí, la Harry Potter. És leviosa. Ho estic veient, sí. Última hora. 0-0, minut 88. O sigui, està a punt d'empatar Livorno. Vale. Bueno. Doncs això, que ho juga la Emma Watson, aquesta de no és leviosa, és leviosa. Ah, la de Harry Potter. Sí. Val, joder, ara ha caigut. Que avui fa anys, per cert. Felicitats a l'Emma Watson. Felicitats, que ens està escoltant. Si ens està escoltant, felicitats, Emma. Doncs feta aquesta presentació, aquesta jornada, la primera divisió de Nova Zelanda femenina, el Southern Steel va guanyar per només 2 punts de diferència al Northern Stars. Bueno, gràcies, Pau. Sí, la centre és molt bona, també. La central, no? Exacte. Perfecte. I amb això jo passaria ja el temps, ja que... Sí, com que és una secció que et segueixes fent tu, et podem autopresentar. No m'autopresento jo. És a dir, t'autopresentes, si tu em presentes, no m'autopresentes. És veritat, tens raó. Per tant, ara passem al temps amb el fabulós meteoròleg Pau Sant'Eugeni. Tu cosita del tiempo. Doncs avui hem tingut una temperatura prou decent, que ha romanat dels 15 graus durant gran part de la jornada. M'ha fet fresco, Tio, 15 graus, és normal, estem al puto mes d'abril. Vale, Sí, tinc raó. T'ha callat. Com a dato curiós, podríem dir que avui la temperatura màxima de Catalunya ha estat a Viella, amb una temperatura de 21 graus. Al mes? Sí, és només per dir-ho, com a dato curioso. Dit això, no ha plogut, per tant, guai. Com a previsió de Setmana Santa podem dir, això apunteu-vos-ho, previsió de Setmana Santa dita per mi, és a dir, fiable 100%. Nevarà a cotes baixes. A la vall fosca. Com els 3 programes que hem fet, nevarà alguna vall fosca. Sempre anem a algun lloc. Com a previsió... De moment, perdó, però és que... Cada setmana s'ha clavat, Ho hem complert. La setmana passada ho vam compartir a les nostres xarxes socials. Va ser dir-ho dilluns i dimarts tot Corbera estava blanc. Bueno, ens hem deixat una mica la pedra, no? Estava blanc, que és el que importa. Us explicaré per què no es diu pedregada, sinó que es diu calamarsada. Explica. Oh, conceptual, Perquè no són pedres, és Ho portes preparat, també? Hombre,
Això m'ho sé de memòria. Com reacció per Setmana Santa, apunteu. Dimecres serà el millor dia amb temperatura més alta i solet. A partir d'aquí tot es complica i ens espera un dijous i divendres amb baixada de temperatures i algú de pluja. Dissabte i diumenge deixarà de ploure, però seguirà fent núvol i així, és a dir, una estona de sol i ja està. I de cara a dilluns millorarà i hi haurà solet. Molt bé, Pau. I com que el dimarts passat va fer una calamarsa de la hòstia, vull explicar que va ser culpa de l'Eric per cantar tan malament. Aviam, jo, en defensa seva, he de dir que en orella s'escolta millor a l'Eric que a tu. Ja, però jo tinc un flow especial. Un flow, bueno, crec que avui ens tens una nova entrega d'això, que després anirem Avui una cançó una mica submarina. És una cançó, podríem dir, trucha? Truchilla. Podríem dir que és de truchillos. Una mica de truchilla. Del pescao, el pescao de Corbera. Perfecte. Pescau fresco. Veurem què ens depara la cançó d'aquesta setmana. Exacte. I explicar que no va ser pedregada, sinó que la marçada, ja que la pedregada supera els 5 mil·límetres. En canvi, la calamarçada és inferior als 5 mil·límetres. Vamos, com el micropene del Jerry. Bueno, Ho ha dit. aquí estem. Aquí estem. Amb el gorrito. I dit això, podem passar a això, al Jerry, amb l'horòscopo i la loteria. M'encanta aquesta cançó, Uau. El farlopero de la loteria, és aquesta cançó. Hòstia, Et vas drogar quan vas escollir aquesta cançó? jo m'he drogat. Ah, no? Aquí teníem bastanta consciència de que potser sí, però no sabíem segur. No, no està demostrat. Ah, d'acord. Bé, deixem estar temes que no ens importen, no? A mi sí. Sí, anem preparant els gorros de paper de plata, sisplau. Ah, hòstia! Ens els hem de posar? Sí, sí. Pels que no ens estigueu veient per Insta Live, que ens estigueu escoltant pel podcast, que sabem que som Mireu-me al YouTube. Sí, exacte, aneu a veure'ns a YouTube, perquè ara mateix ens estem posant uns gorros amb antenes fet amb paper de plata que ens ha dit el Jerry que ens havíem de construir. Sí. i fer. Això és xungo ficat. Sí. És pel tema de les zones, que va bé. Yo me lo traigo de casa, el gorrito. Ah, vale. Sí, que t'he fet jo, pallasso. Siempre conmigo. Explica'ns. Bueno, bé, comencem lo típic, vale? Bé, aquesta setmana recuperem aquesta merdissecció, no? Per omplir una mica de timing, que anem Uah, una mica m'estic pixant, pillats. vaig a pixar. Joder, tio. La llum! Se'n va la llum. Me ha dado un ataque de todo. Bé, l'horòscop que ens espera per aquesta Setmana Santa, que està bé saber-lo, en aquest cas, jo, tio, aparta't del puto micro per tossir, Sí, estava bé? Va, tranquils. No, tio, estic molt alterat. Proseguim. Sí. En aquest cas, l'horòscop ens el cedeix al puntavui.cat/serveis/horòscop, vale? Sí, que hi ha una persona al punt avui que es dedica a mirar horòscops. Bueno, potser és un robot, però... Vale. Per això tenim els gorros. El algoritmo. Sí, vale, bé, els llegiré tots avui, no, Gerald? Em fa que sí amb el cap perquè anem molt pillats, o sigui... Clar, som un menys i una persona més que parla. Sí, ara parlarem d'això. Sí, bueno, comencem. Àries. Pues que he fet un captura pantalla i ho veig de puta pena. Té l'ordinador, anda. Sí. No, vale. O sigui, Jerry, sent el tercer programa, jo crec que ja ens podríem començar a preparar les coses una miqueta bé, eh? Sí, però no. Però suda, no? No es mi esencia. Oh, es pot fer fum i tot. Sí, es pot fer. Com un del Mac, eh? Uah, m'encanta. Puto Vinga, Maxal. va, comença. Comencem amb l'Àries, vale? Que és de 21 de març al 20 d'abril, per si algú no sap què és. Bé, doncs diu, comença a cuidar la teva alimentació i planteja't seriosament deixar hàbits nocius com ara el tabac. Hàbits nocius o hàbits nocius? Avis. Hàbits nocius. Avis drogadictes, El no? que te da Vols dir? pitis, el que te da pitis, Bueno, ese no. és conegut que a les residències el pegamento i aquestes coses rula amb els abuelos que flipes, no? No hi he estat encara, No? Bueno, jo crec que sí. Però... Tenim Sí que algun hi he àries estat. per aquí? No. Jo no. No? No? Molt bé. Vale, bueno, seguim. Seguim amb el següent. Anem amb Taure, vale? Que és del 21 d'abril al 20 de maig. Diu, intenta no obsessionar-te amb la dieta i l'exercici. Punt. Has de trobar l'equilibri. El punt és important, És un dictat. És que el punt va bé per dir mentalment punt i fer la pausa, però he dit, perquè això és la ràdio. Però jo crec que amb la que tens jo ho podria saber sense dir-lo, eh? És la ràdio, és la ràdio. Clar, és la màgia de la ràdio. És la màgia de la ràdio. Mai millor dit avui, la màgia de la ràdio. Diu, has de trobar l'equilibri entre cuidar-te i excedir-te. Penso que és una que tothom sap trobar, vale? Bessons. Heroïna no, farlopa sí. Bueno, Aquest és el teu equilibri de És salut, l'equilibri no? de la vida. Vale, la puta mare. Va, continua. Bessons. Del 21 de maig al 21 de juny diu, la millor manera de superar les dificultats és enfrontar-s'hi. O sigui, cosa que tots sabem, penso jo. Has d'intentar actuar amb més valentia. O sigui, piti collons, companys. Anem amb Crank. Crac! Vale, Krakens. M'ha fet molta gràcia. Va, què els hi passarà als crancs? Sí, del 22 de juny al 22 de juliol, vale? Diu,
Avui algú et pot demanar un favor, però no sentis que et pressionen. No sempre es pot actuar amb generositat. O sigui que te'l pots passar pel forro, no? Bàsicament diu això, que diu suda. Molt bé. No tens horoscop cranc. Deixa morir el teu col·lega aplastat per un elefant. o alguna cosa. Podem mirar Aquari, que és el meu, aviam què me depara aquesta O Setmana peixos. Santa. També sóc aquari, jo. Ah, doncs vinga. Som bessons, potser? Quin dia ets, tu? Del nou, tio. Ah, jo 26, que mola més. Puta enano. Vale. Anem al lleó, vale, per dir alguna cosa ara. El Leo. Sí. És el teu? Vale. El teu no sabeu encara qui és perquè tenim una sorpresa per vosaltres, però després sabrem... Porta l'estudi des del principi. Sí, segur que l'instal·lem la És el nostre voyeur preferit. Voyeur. Va, vinga, lleó. Doncs tenim el seu horòscop, vale? Que tenia de bé, company. Diu, va per tu, perquè més està així. Tindràs ganes de fer alguna cosa nova i original, com pot ser la Ràdio Corbera, no? O arrencar una mica la rutina. Pots parlar, si vols, no hi ha problema. Sí, digues No alguna de parlar a la ràdio abans de que em presenti. Ah, vale. No. Llavors res. Vale. Anem ara amb Verge, que pot ser el... Ah, no, Marçal, has dit que era... Jo crec que no, però bueno. Vale. Ja diu que anem tard. Bueno, doncs comencem. Notaràs que et pesa el cansament i que tens els ànims una mica baixos. Procura descansar més. Te cuelga Pesen todo. els collons de no descarregar-ho. Sí, va. Cuidate. I ara a per Aquari ja, perquè el Marçal porta l'estona pel cul. Diu, demana consells a la teva parella, que està solter el tio, que ja que tindràs problema... hòstia, que tindràs un problema que no podràs solucionar pel teu compte. I bé... Jerry, pots llegir Capricorn? Em fa il·lusió, és el meu. Joder, Peixos, estan tio. dient que anem ja, Gerard. Però bastant. Capricorn sí, tio. Seguim, tio, vinga, per cul. Hijo puta. Vale. Pots sentir que la teva família no et dona tot el suport que voldries. Sí, Vale, ja està. que la família no m'ajuda. Gerard, no et fiquis nerviós, tio. Vale, bueno, anem a la loteria, vale? Vale, perdó, ara anem a la loteria, però els barrets per què eren? Joder, tio, però una cosa que hi ha després. Vale. A no ser que el Gerard estigui tot el rato aquí. Va, corre. Bé, a la loteria tenim a la Loteria Nacional, vale? On el número primer... Nacional catalana o...? Nacional. Ho fica en castellà, no crec. El primer premi ha sigut el 59.017. Hòstia. Bueno, 59.017. I els reintegraments, que no sé si és el 762 o el 762. I és que és el primer cop que... És que no tinc ni idea, T'has tio. informat, fill de puta? Jo que sí. I no sé ni quan reparteixen. O sigui... Aviam, a sota ho posa, Primer premi, 60.000 pavos. Ah, vale. Pues pavos, tio. Pues molt bé. que és el 60.000 cuques. Cuques. Vale, i la primitiva, vale, amb un pot acumulat de 14 milions d'euros. Calderilla. Sí, no. Resulta que es veu, per cert, que la primitiva és una merda, no? Em vas posant números així com a voleo. I si toca t'emportes una pasta, però vaja, que molta sort has de Per això tenir, ja no? t'han acumulat. Sí, molta Clar, sort és has de això. tenir a totes les loteries, Si hi ha 14 milions de pavos, doncs... És que no toca gaire. Vale, No, l'Euromillons són 100 milions cada... Sí, Però és tota Europa, tonto. Bueno, i què? Vale, però estigues un moment, Maxal. Maxal. Sí. Maxal. Ho sento, però no... És el teu nom artístic? No sou els primers que traieu aquesta puta merda, ho Uah, sento. pues m'he flipat. Bueno, va, anem a dir el número de la primitiva aquest, per si algú ha tingut tant de potre, és el 15, el 18, el 21, el 29, el 40 i el 47, així que vaya cabeza el tio que ha ficat això. Cabeza pensante. Sí, bueno, per dir alguna cosa. I el complementari i el reintegrament? Uah, això què és? És que ho fica aquí com... És com relleno, no? Bueno, el existeix, complementari són els és el... pares. Sí, el complementari és el 09 i el reintegrament al 8, per si algú li interessa. A mi no, per descomptat. Vale, pues dale. Vale, i ara anem aquí amb el tema aquest de... que em preocupa una mica, no? M'he extret potser una mica de la meva secció ara, però el Gerard fa que és igual, o sigui... Bé. Ja no ve d'això. Sí. Te l'has currat avui, xaval? Sí, és que estava superpensatiu, una hora abans de començar el programa. Exacte, per un dia que treballo, que... Tu saps que el que ens diuen per línia interna no s'escolta, no? És que hem liat. És que Cortocircuita. Bueno, us explico una mica. Ojo gorros tots, Maxal. Ara ens els hem de posar. Los gorros, Vale. Bé, resulta que ahir va caure WhatsApp durant més de 2 hores. Coses que Hòstia, passen, jo em vaig atrapar un muntó, perquè, joder, reiniciant el mòbil, Sí. Datos, tot, O sigui, i no, va que ser no, tot no molt, era va només... ser tot un gorro. que ha caigut. Ui. Bé, doncs, alhora també van caure els servidors d'Instagram i Facebook, que són els mateixos, no? que té el... Sí, així... Zuckerberg. Fua, m'has escopit, tio. El El Zuckerberg. Mark Zuckerberg aquest, o Zuckerberg o Zuckerberg. Zuckerberg. Sí, no? Fins aquí tot correcte, no? Bueno, caigut, no passa res. No, però sí que passa, però... No, bueno, sí que et va ratllar, però... Tú lo sabes que porque te has Apart- visto la peli.
Que sí, Va, que sí, som-hi, que som-hi. sí, que sí. A part, tenim un altre esdeveniment, no?, que és la detenció de Julian Assange, que va ser fa 2 dies, És veritat, no? pobret. Com recordem tots, és el pavo aquest de Wikileaks que portava 7 anys tancats a I l'ambaixada va sortir una cara del loco que te cagas. Sembla inventor de Flaver, però és igual. Li passaven la coca per les clavegueres, jo crec. Vaya cara de binòman. I per problemes amb certs països, no?, doncs això el van detenir l'altre dia. En certs països, als Estats Units. Per dir alguna cosa. Sí, que ràpid, que ja acabo, tio, queden 2 paràgrafs. Estats Units. Diu, bé, doncs aquestes notícies comencen a tenir relació quan, i d'aquí els gorros de paper de plàtano, per tema una mica d'il·luminat i conspiracional, doncs que és que després de l'atenció del pavo aquest, Anonymous, que tots sabem qui és, Sí. i va amenaçant que o deixaven anar a la rata aquesta, o que... La rata és a l'Assange. Sí, tio. O que hi hauria... rata, Bueno, O que hi hauria una venjança, no?, per part seva. Els d'Anonymous són uns putos boques, Estàs relacionant la caiguda de WhatsApp amb Anonymous? Que, joder, deixa'm-ho dir. És fer spoiler? Sí. Doncs això, molta casualitat és que just l'endemà de l'avís amenaça d'Anonymous, no, les 3 xarxes socials de Mark Zuckerberg aquestes caiguessin durant més de 2 hores, no? Xarxes on hi ha molta informació de nosaltres, cosa que Anonymous, no, podria haver aprofitat per entrar als seus servidors i recuperar converses nostres, no, del Facebook Messenger de 2009 o coses més sèries. Sí. Així que, un moment, sisplau, reflexionem-hi i vigileu perquè estem tots controlats. Estem tots controlats. Molt bé, tio. Què t'han d'espiar, de tu? A mi res, i a tu segurament tampoc, però qui sap? Llavors, de què m'importa? No traïs el gorro. Molt bé, Geri, doncs moltes gràcies. Reflexionarem sobre aquest fet que ens has donat. Així li donem un fort aplaudiment al Jerry i fins la setmana que ve, guapo. Vinga, adéu. Molt bé. Do that conga, no, you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga, no, you can't control yourself any longer. Bueno, bona nit, soc el Marçal. Com cada setmana us portarem... Bueno, com cada setmana no, us portarem una nova entrevista. Aquesta setmana, abans de començar amb l'entrevista, m'agradaria donar les gràcies a tota la gent que ha vingut avui de públic, perquè si la setmana passada ja vam ser rècord d'assistència, crec que aquesta setmana tornem a tenir rècord. Jo crec que som menys que la setmana passada. Crec que amb el reflexe no acabo de veure bé, però som unes... no sé, 15 persones. Graderia nexa. Les dues graderies, segueix arribant gent que ve per sorpresa, així que moltes gràcies per venir, sou el nostre motor. I les dues anteriors setmanes, la primera, com ja sabeu, vam tenir una furla d'entrevista que ens van fer la pirula. La setmana passada vam riure molt amb el Xavi Hermi, però aquesta setmana tenim una entrevista de veritat. I és que ens ha vingut a visitar, nosaltres li hem dit que si hi ha problema, que li fem l'entrevista per telèfon, com sempre ho fem. I el tio s'ha enrotllat. I s'ha enrotllat de mala manera, ha vingut a veure'ns a l'estudi, i és per mi un autèntic plaer que rebem amb un fort aplaudiment a un dels mags amb més progressió nacional i internacional. Així que amb tots nosaltres, un fort aplaudiment pel mag Ramó! Ramó! Hola, què tal? Soc jo. Hola, què tal, Ramó? Com estàs? Bé, molt bé. La veritat és que venia sense tenir ni puta idea i llavors m'has escrit aquesta tarda, o sigui que alguna entrevista us haurà caigut. No. I has pensat, voy a tirar de colegueo. Ha sigut... Ha tirat de colegueo. Ha sigut... L'última hora. En general, la preparació del programa d'avui ha sigut bastant limitada. Vale, perfecte. Ens hem plantat després de la barbacoa i em diu, hòstia, que tenim programa aquesta nit, hauríem de fer alguna cosa. Hòstia, recorda... Que fantàstic. Jo ja tenia apuntat a la meva llista d'entrevistes per fer. Però has dit, el que podeu tirar aquí. Jo crec que avui podem tirar de col·legues i venir cap a casa. Bueno, jo no sabia que venia, sí? Però t'he dit, això hi ha algun podcast o alguna cosa així, m'has dit, miro a YouTube. I he entrat a YouTube, però m'ha sortit vídeos recomanats una partida d'ajedrez. No sé per què. Per què, això? T'ho prometo. O sigui, perquè és molt intel·lectual. Tu saps que jo estic jugant a l'ajedrez des de fa 3 dies? Ah, sí? T'ho prometo. Pues has entrat... Està molt pesat. Puto WhatsApp, el Mark Zuckerberg ens ha trollejat. Sí, l'algoritme. Ara sí que vull el gorro. Ara el gorro. I llavors he mirat la partida d'ajedrez I què t'ha semblat? Pues
No sé, m'he dormit una mica. No t'agrada l'ajedrez? Després he sopat i he vingut cap aquí. Molt bé, tio. Doncs jo crec que podríem començar amb l'entrevista amb una pregunta molt simple. Qui ets, d'on ets i des de quan fas màgia? Perquè ets mag, oi? Una pregunta, saps? Ha dit 3 aquí. Bueno, simple. El que més em defineix és que tinc mala memòria. O sigui, Tens mala memòria. poquito. De la segona pregunta ja s'ha Comencem oblidat. amb qui ets i d'on vens. Hola, em dic Ramó. Hola, i- Ramo. Hola, Ramo. I vinc de Sant Joan d'Espí. De la civilizació. Perquè per que tu... em fa gràcia que parleu de les urbanitzacions Quan nosaltres sent som una Corbera, urbanització de Sant Joan d'Espí. Clar, perquè per la gent que no és de Corbera, només pujar les curves cap aquí ja és com arribar al Pirineu, pràcticament. Però, madre però si he portat cadenes al cotxe per ciutat. O sigui, m'has enviat la direcció malament. Sí, he de dir que la ubicació estava malament. L'hem enviat al per fins l'atenció. I el truco i dic, on estic? Dic, estic darrere d'un hotel. Diu, Pues no, estàs pues aquí no al és allà. costat. I he trigat com 20 minuts a donar la volta a Corbera. O sigui, Perquè els que sigueu de Corbera sabreu que des del FISA fins a la ràdio s'ha de fer la volta al poble. A no ser que siguis de Corbera de veritat i sàpigues anar per Corbera Alta. Hòstia, clar, anar que hi ha una Corbera no alta. Sí, és Corbera. Jo visc a Corbera Baixa. O sigui, casa meva és el més baix de Corbera. Ja em quadra, ja. Et quadra, no? Que sigui baix. Bueno, una de les coses que més sobta de tu quan la gent et coneix, i avui pels que no et coneixien, perquè molts d'aquí et coneixen i t'han vist actuar, és el teu nom. Per què Ramó? Perquè vaig pensar, em dic Ramon, però si és Ramó m'estalvio una lletra cada vegada. I és un fet de saliva, no? No, és pasta, és pasta. Joder, Quan imprimeixes els cartells... No, la veritat és que jo abans era pallasso i el meu nom artístic de pallasso era Ramó. Sí, O això sigui, no ho sabies tu, eh? Sí que ho sabies. Vale. Em faré el sorprès amb totes les preguntes amb tot el que em responguis, però la majoria de coses que et preguntaré crec que les sé. Per cert, abans que se m'oblidi. Aviam. O sigui, jo aquesta tarda estava a Granollers. M'has trucat i has dit Harley in the night. I llavors he dit, vale, vengo. I llavors després he anat a un xino molt gran. A tu t'agraden molt els xinos grans. M'agraden molt els xinos en general. Però això és un tema a part. Els xinos la tenen petita. Ja, bueno, però ho sap i és igual. de bona mà. I he trobat això. Ens surprises. Teniu aquí a la càmera. És un corb negre. És un corb però d'una mida igual té un pam i mig. És un chimuelo, tio. És un chimuelo guapo. És traducció, perquè jo amb ell només Clar, que és un corb negre, com tots els corbs. Que bo, és un corb negre, és veritat, no ho havia pensat. Aquí estiu Corbera per això, sí. Perquè... I el xino teniu això o no? Pues jo no ho he vist mai. Pues vaya mierda, Corbera. Han de venir els xinos de Granollers a comprar-nos aquestes coses. Pues això, ho he agafat perquè dic, hòstia, per 7,99 que val, pues me'l agafo. Que bonic, no? Inversió de puta mare, o sigui. Has pensat alguna cosa per fer això ja? Pues suposo que... Jo si fos tu, amb l'Octite aquí. Ai, em sembla molt bé. Però bueno, l'he portat perquè dic, igual us fa companyia. És molt maco, el tindrem aquí, el podem posar com picant a la llum vermella. No crec que... Ui, la foto aquesta és xula, perquè aquí hi ha un reflejo rojo. Exacte, És foto molt postureo, maca. Bueno, continuant amb l'entrevista i aprofitant el fet que tenim a un gran mag aquí. Un gran mag. Sí, un gran mag, tots sabem que ets un gran mag. Et voldria preguntar, per què, no sé si de manera conscient ho esculls, però per què esculls fer màgia? Pregunta difícil, eh? Sí, és difícil, la veritat és que sí. No tinc ni puta idea de per què la gent escull dedicar-se a la màgia. Per què qualsevol mag, no? Per què qualsevol... Perquè la màgia fa pena en general. Però... Després parlarem d'això. Sí, vols dir? Sí. Però jo ho vaig fer perquè és una eina més per fer riure. Molt bé. Sí, que a tu el que t'interessa és fer riure, oi? Jo sóc còmic i de vegades faig màgia. Molt bé, em sembla una... És conceptual, Sí, és molt conceptual. Després anirem amb els teus espectacles i el teu tipus de màgia, però tots sabem que les arts evolucionen, no? El cinema, el circ, tot això, totes les arts escèniques evolucionen. Com creus que la màgia està present? Com creus que està ara mateix la màgia en el seu punt d'evolució? La magia està en totes les coses.
Pues no sé, la veritat és que és Creus que una està cosa... bé? Creus que està bastant fotuda? Està com l'hojaldre, o sigui, Està com és l'hojaldre, el pitjor de la vida. Com l'hojaldre. Però és que sóc molt educat i no m'agrada dir ojete per la ràdio. Hojaldre queda més maco. Poden ser diverses coses. Però sí, però és que no sé si li importa això a la gent. No li importa? Per res. Jo crec que igual li importa més... Li importa al Marçal que s'està fent l'interessant amb una entrevista. Ah, clar. Vale. No, Moment. m'agradaria parlar de tu, doncs. Els interessants. Aviam. Digue'm, sisplau. Com creus que està actualment la màgia, Mac Ramon? La màgia està com a l'esfínter final de l'aparell reproductiu. M'estic posant calent. Gràcies, Pau. Perfecte. Podem tornar al to de la Navarreta, si voleu. M'agradaria preguntar-te, perquè a part dels teus espectacles, que ara comentarem, treballes com a mag particular, fas els teus espectacles, però també has Bodas, treballat... bautizos, comuniones. Este es mi teléfono. Instagram, @macramó. Allà el podreu contractar. Allà. O què collons, el meu telèfon és el 628 30 54. Vaya cagada que vas a fer, o sigui... Ets un valent, ets un valent. I no he dit els últims dos. Millor que no es diguis. O sigui, han de trucar 100 vegades. Però estic pensant que en el meu Instagram està el meu telèfon, o sigui que Perfecte. acaba en 50. Bueno, el podeu trucar si el voleu contractar. Espera, és un que ara mag no el tinc en meravellós. silenci, no el tinc en Ja silenci, pot sonar, no? i el que passarà ara és que, com La que llau tenim de... tants La llau de espectadors... trucades. La llau de trucades serà èpica. Ja està. Bueno, et comentava que, a part Vibración. dels teus espectacles, has treballat amb altres companyies bastant importants a nivell nacional, oi? Ah, sí? No ho sé, pregunto. Com a nació et refereix a Catalunya o a Espanya? No sé, els ara dos. m'has deixat en blanc. Bueno, A veure, llocs guais on al Liceu he treballat Oh! al Liceu. Tenim una persona amb nosaltres que no només ha entrat al Liceu de Públic, sinó que ja ha treballat per darrere. Sí, Com és aquesta experiència? molt guai. L'escenari és molt gran. Sí, o sigui, casa meva cap a l'escenari. Imagina't. No a l'escenari, no, a El l'escenari. que és l'escenari. Sí, però és que el meu edifici, que són 3 plantes, També. cap a l'escenari. Dalt? Dalt. Ah, No dalt. és broma, Hòstia, Cap a l'escenari. Déu-n'hi-do. Sí, és una passada. Bueno, perquè es va Si no heu cremar- anat mai, si no heu anat Perquè mai es a va l'Isabel, cremar i van treure plantes. que ara trauran plantes a Notre Dame. Ja calló la de Notre Dame. Per qui estigueu escoltant això més tard, avui, en aquests mateixos instants, s'està cremant la catedral de Notre Dame. Home, no, ja no, quan he Ah, arribat no, jo... Home, espero que ja estigui... No te joroba, oh, que bona! No te joroba! Tremendo chiste! Merda, xiste. Vinga, va. Bé, doncs... tu fas els teus espectacles, fins a la data has fet, que jo tingui comptats, 3 espectacles, pot ser? A veure, que els conti jo. És el Mac Ramon en acció, Sí? l'Aspirant 425 i l'última producció, autoproducció, a Bipolar. Auto, perquè aquí no tenim una puta merda que ens ajudi, eh? Exacte. Que si l'Ajuntament de Corbera em vol patrocinar algun espectacle, jo me dejo. Ho portes bastant clar. Parla'ns dels teus Espera, espectacles. i encara t'has deixat 2, Ah, sí? que un Que era jo- Divertimento, Hòstia. que és el primer que vaig fer quan era petit. Que jo ni el vaig conèixer, No, imagina't. no, igual Ni ni existia. és nascut. I un altre que no me'n recordo com es deia. Imagina't lo bo que era, no? Sí. Però Però d'aquests que fas entremig de 2 i li Però poses podríem un dir que altre. aquests 3 són els teus principals espectacles, Sí, no? sí, són els bons. Parla'ns d'ells, de què tracten més o menys? Joder, sí. Uau, pregunta Sí? intensa. Ja, és que són 3 espectacles diferents, maricón. Són 3 espectacles. Bueno, podríem dir que el 425, l'Aspirant 425, és un espectacle teatralitzat. Vale, sí, podríem Que dir. guai. On barreges... Ja no es fa, això. On barreges Era, màgia i pues, teatre. ara mateix no es fa, però de Bipolar segurament tindrà més recorregut. Ah, sí? Sí. Tindrà més recorregut? Anirem a Madrid i a Vitoria, de moment. Uau! Hòstia, ah, sí? És una exclusiva? Sí, és bastant exclusiva. Però això és confirmat o...? És preconfirmat. És preconfirmat? Doncs, senyors, espero anar-me'n a Madrid i a Vitoria. Al estrellato. És un espectacle on... Bueno, no sé si es pot parlar d'aquest espectacle o Sí, prefereixes que no. és un espectacle on jo porto 10 anys fent màgia Sí? i durant aquests 10 anys he creat 4 o 5 merdes bones i la resta és todo paja, no? És un highlights. Sí, Exacte. i llavors he juntat aquest espectacle, faig 2 personatges o més, depèn de com ho consideris, Sí? i bueno, ha quedat bastant lligat tot. Ha quedat bastant bé, Ha quedat oi? bastant guai, és màgia molt alternativa, o sigui, és bastant Podríem dir que és underground. màgia punky? És màgia
punky d'aquí a Cuenca i sí, és molt underground i m'agrada que molts llocs no ho vulguin programar perquè... Perfecte, bona senyal. Per això, sí. Molt bé. Parlaves que són les teves últimes creacions dels teus últims 10 anys, per tant, entenem que tu crees els teus propis jocs, oi? Sí. Com d'important creus que és la innovació i la creació en la màgia? Bueno, o sigui, al final la creació és la diferència entre un artista i un artesà. Això ho va dir un amic meu que es diu Jordi Pota, que va escriure un llibre... De què rius? Seguro. Que va escriure un llibre sobre això i està molt guai, molt bé. que el recomano 100%. Has escrit uns llibres de teatre màgia, oi? Sí. Perfecte. I en allà es parla de la diferència entre artista i artesà, no? Artesà és el que reprodueix l'art d'algun altre i artista és el que crea. Doncs és molt maco, això. I, bueno, jo faig una mica tot, no creu sempre, però bueno, els dijous a la tarda sí creu. Molt bé. I entenc que per arribar a aquestes creacions necessites ser referents. Qui serien els teus referents en el món de la màgia? Dins de la màgia tinc molt pocs referents, jo. Sí? Sí. O fora de la màgia, m'és igual. Jim Carrey m'agrada molt, i després hi ha un mag de Las Vegas que es diu Ed Alonso, hi ha uns altres dos mags a Las Vegas que es diuen Penn and Teller, sí? I així, però Cirque du Soleil també m'inspira molt. Cirque du Soleil, oi? El món dels grans espectacles? Sí. Molt bé, molt bé. Però en petit format, perquè no hi ha dinero. No tenim diners, senyors. Jo crec que, ja que tenim un gran mag entre nosaltres, et sembla si podríem fer el que es conocido com un truco, o què? Què et sembla? Un truquito? Sí. Sí, un truco, podem fer un truco. Juego de manos. Necessites públic? Un truquito de magos. Bueno, sí. O ho podem fer entre nosaltres? Si algú del públic vol entrar, però si no ho fem entrar. Mira, aquesta noia que ja va venir l'altre dia, com et dius? A tu que t'estem senyalant? La que diu que no s'esconde. La que diu que no, entra. La que diu tu puta madre. Mira, a més ens venen les càmeres ara perquè pugueu veure tot per Instalive i a YouTube. Com et dius? Joana, és Joana, sí, és català. Mira, farem una cosa, Anna, et posaràs aquí on estic jo, així podràs estar al costat del mag, d'acord? Mira, agafa'm aquest micro. Sí, espera. Així que ens estem liant de cables. Quina... Hi ha massa cervesa pel mig. Perfecte. Mira, et dono aquest micro i et deixo en mans del nostre mag, d'acord? Què us va bé? Com no us va bé que em posi perquè us vegi? Aquí estem bé. Aquest pla està bé. Hola. A veure. Què tal? Espera, que si marxo d'aquí no se m'escolta, no? No s'escolta. Bueno, jo no sóc molt de fer màgia i tal, així en plan un truco i tal, no faig normalment res, però avui dic, vinga a la ràdio, doncs porto alguna especial. Vale. Tu... Hola. Mira, mejor así. Mejor. Tu saps el que és això? Té pinta de clau. Té pinta de clau, ¿vale? Té pinta de ser un clau. Però no clau de abrir puertas, de clavar puertas, no? Agafa i vull que comprovis que és de veritat, perquè moltes vegades els mags utilitzem coses trucades, això ho sabies o no? Sí. Vale, pues això no està. Però comprova de veritat. No, que sí. Que punxa pica. i tal. I tinc un altre igual, ¿vale? Perquè el vegis també, que són... El mago sincero. Sí. Sí. Bueno, és con acero. És correcte, és correcte. Vale? Vull que l'intentis doblegar. No, sí. Ja ho he fet, No, I si fas així, punxa. No ho faré, però... Bueno, joder, tampoc. Per O si sigui, cas, t'estàs autoapretant tu, no cal que... No, sí. Punxa, Vale? punxa. Faulo ferro. No? El que m'esnifi el ferro, també. Faulo ferro, no? I? Té sabor a ferro, no? No cal que ho facis. Vale. Mira, Però sí. Mireu atentament. Mag Ramó No, tio. es posa la punteta... Es posa la punteta del clau al nas. Creiem que es comença a introduir una mica. Ho està fent. Ho ha fet. Està entrant. Espera, que ha tocat tope un moment. Fica el puto clau pel nas. Ho ha fet. Però què? Estic flipant. Agafa un quinto i escolteu. Mag Ramó té el clau fotut a dins del nas, pràcticament. Déu meu! Déu meu! Jo segueixo sense dir... No sé per què la gent no em contracta, o sigui, vale, que... És una mica màgia underground, no? Però això... Una mica macabro, això. No ho sé. Això no et moris. El Jerry s'està literalment morint. Jerry, aguanta, sí. Jerry, mira un moment. Baixa, Jerry, va. Posa un dit així. Sácamelo, No. Jerry. Tío. Toca.
Està dintre, no? Està dins. Està dintre, Què passa que això... Això no és màgia, esto es, pues, yo qué sé. És escarós. Es desgastarte el tabique hasta que entra, ¿no? Però... Anem a fer una mica de màgia, ¿vale? Vale. Vaig a fer Mireu atentament. Clava un altre. Magramó agafa el clau, Joder. el treu, se'l posa a la mà i desapareix. Un aplaudiment, senyors, Molt bé, sisplau. molt bé. Vale. Bueno, ja estaria. Fins aquí? No, sí, jo crec que fins aquí no. Aquest me'l guardo perquè l'altre l'he fet desaparèixer. Ja no vull saber com apareixerà, saps? Això té truc, ¿vale? En veritat no l'he fet desaparèixer. Lo he metido tan pa dentro que no se ve. Ni les càmeres l'agafen. El veus o no, aquí? Sí. Anna, mira. No és un piercing, No, que es veu, que es Perquè veu. et facis la idea, vull que vegis fins on arriba, més o menys. Les càmeres també ho poden veure. Esto... Ai, Dir que hi ha poc cervell. Jo... Clar, o sigui, això a la Marilyn Esteban li surt de puta mare aquest tros. Un moment, Fixeu-vos. Magramó s'introdueix un dit. Agafa el clau. Treu la punteta. I senyores i senyors... Sí, senyor! Tremendo. Anna, et regalo aquest pinto. Un aplaudiment, senyors. Magramó. Molt bé. Moltes gràcies, Anna. Que flipant. Moltes gràcies per... Dios. Està la gent a l'estudi morint-se... Estem una mica alterats. Morint-se del fàstic. No, de fàstic no, jo estic impressionat, la veritat. O sigui, a mi fàstic gens ni mica. Al·lucinant. Pues quan vulguis quedem i fotem un. Un clau, clarament un clau. Bé, doncs moltíssimes gràcies, Magramó, que ens has volgut... Se m'ha fet curt. Se t'ha fet curt? Doncs porteu una estoneta ja. Jo venia pensant, joder, se'm farà llarg, això, quin palazo. Que pesaos, aquests de la neve. Aquí m'han enganyat, puta ràbia. Puto Jo soc una niño, persona que s'enràbia molt. S'enràbia molt, oi? Sí, Estàs allà, segur. Ja per acabar, ens agradaria que a tots els entrevistats els hi demanem una recomanació. Algú de música que ens pugui agradar a tots i algú de màgia que ens pugui agradar per anar a veure. Mira, què collons? No us recomanaré màgia. No? No? Us recomanaré un musical de Rent, que vaig anar a veure l'altre dia, que em va convidar el meu nòvio i va ser superguai. Que guai. I està molt bé. Perfecte. A on ho fan? A Rent al Teatre Condal? Condal. Molt bé. Oníric Condal. Oníric Condal. Oníric Condal. Perfecte. Doncs anirem a veure Rent. I música, una cançó que a mi em flipa, que és d'un grup que es diu MGMT. MGMT? Uau, ja que la cançó... No, crec que no és aquesta. Que la cançó es diu Kids. Kids de MGMT. Perfecte. Doncs hem escoltat la teva recomanació, l'escoltarem. De nou, moltíssimes gràcies per haver vingut a escoltar-nos i a participar a la Navareta, a gaudir d'aquesta meravellosa entrevista. Ha sigut un plaer. Et poden seguir per xarxes socials, oi? Sí. Arroba Magramó. Faré un sorteig. Faràs un sorteig? Tothom que em comenci a seguir ara, sí? Ara o tots aquests, sortejaré l'altre clau. Oh! Usado. Pero usado. Qué maco pa tus cosas. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies per haver vingut. Com es diu a l'Insta? Arroba Magramó. Mac_Ramo. Mac con G, de mago, no de Mac. Ja tens un follow. Veus que bé. Ja tens un follow? O sigui que m'ha deixat de seguir. Que cabrón, no? Doncs això, algun lloc on et puguin veure actuar? Encara no es pot dir, no? Encara no es pot dir. Va, hem d'esperar. No hi ha dates tancades. Perfecte, doncs esperem que et vagi tot superbé. Molts èxits, Magramó. Ha estat un plaer i ens veiem a la propera. Un fort aplaudiment pel Magramó, sisplau. Coses de Corbera. Ciutadans. Farlopa. Poli parada a la plaça del Mil·lenari a les 11 i 18. PSC. Qui sap què? Giu. As de copas. El Bigotes. Això. Cup. El Novita. Vol dir tassa en anglès.
Acupo café con leche. Aquí comença Coses de Corbera. Sus cosas, nen. Cositas. Doncs bueno, com no hi ha l'Eric, tot serà molt més reduït perquè ell és qui s'ho curra, bàsicament. Jo passaré a comentar el nou candidat de Ciutadans que es presenta a Corbera per primer cop. Aviam, tinc la foto davant del que es presenta. Es podria dir que es presenta amb una camiseta bastant apretadeta. Sí, no? Sí, és a dir, els botons pateixen. 4 talles Es nota ja la tensió, vale? Sí. És a dir, després, valorant el tema del cabell, brilla bastant. No sé si és gomina o grassa. O la... Les dues. O la caspa que li brilla, no? Sí, o la tonyina que se l'ha hagut a sobre. No ho sé, però brilla bastant, vale? Després, crec que és important el tema de la camiseta d'Imperi que es veu a sota. Sí. Crec que el fet de portar camiseta d'Imperi mostra un sentit de seriositat. Un sentit de que li suden els sobacos i no vol que se li vegi la camisa. Vale? Llavors destaca la samarreta d'Imperi i no destaca la camisa. Vale? Molt ben pensat. Sí, els hi passa tots els farloperos, saps? De que suen molt. Després, el rellotge sembla imitació or. Oro parece, plata no és, Sí. Jo no el veig. Jo crec que és mercata. Bueno, Jo he comprat un negre, sí. Després, valoro el cinturó. El cinturó no se l'ha curat del tope. Per tant, el porta de postureo perquè els pantalons ja li apreten. Vale? I el cinturó és d'aquests trenzados. Per tant, bastant fatxa. Ojo, Vale? quin CSI, Has vist? Tot a partir d'una foto, L'estic psicoanalitzant a partir d'una foto. El cinturó trenzado, això és tant del 2000. Sí, O sigui... Sí, és de fatxa. Moderno. És de fatxa. Directament. Després, com a visualment, a nivell de cara, porta les celles bastant fetes, saps? Sí. Una mica metrosexual. I una cara com molt de mono, així... No, té una cara com De sorprès. mofletes hinchaos. Sí, kawaii, així. Sí, és un tio de... Kawaii. Després, És plasticoso, no? es col·loca la foto amb el dit polze a la butxaqueta. Del pal, aquí estoy yo Pochete. y mira mis brazacos. Con la camisa apretada, I ¿vale? sudada. I com a última valoració faria el fet d'acabar amb una pulsera groga. Li falten dos tires com vermelles, no? Per les puntes. No, jo crec que està fent una clicada d'ullet a fer un pacte Amb Junqueras. amb la CUP i Esquerra. Sí. Està fent Està Junqueras. provocant, jo crec. Està fent una clicada d'ull. Una cosa que crec que no t'has fixat, company, és que si amplies la foto, mires la zona de la zona masculina, diguem, no? No es nota gran bulto. No hi hauria piquetón. No, perquè llavors és com bastant símbol de Ciutadans, no? Tenir-la enana és com... És molt de ciutadania. Sí. De normal. Sí. És un tamaño normal. Mediocre. Després, a nivell personal podríem valorar que és el gendre del que havia estat el regidor del PP. Recordem que aquest regidor del PP aquí a Corbera va estar condemnat per dir als joves de Corbera con las manos en los huevos a que te meta un tiro. ¿Vale? Sí, els van a veure al local de joves. Va anar, bueno, va ser aquí l'Ajuntament on va sortir el balcó de l'Ajuntament i va dir amb les manos en los huevos a que te meta un tiro, tonto. ¿Vale? Referent, Però un tiro en quin sentit? Perquè clar, con la mano en los huevos... No. Igual la polla no, però el tio huevos té llicència d'armes. I va estar condemnat a pagar 15.000 pessetes als joves. Que evidentment se les va gastar amb tiros. 15.000 pessetes és anar, no? Jo què sé, no sé calcular pessetes. Quan és 15.000 pessetes? Ningú sap. Però bueno, tirem a lo que anàvem. I passem a la cançó karaoke. Des de les 2 setmanes La cançó karaoke passades. de la setmana aquí, a Ràdio Corbera, ara mateix. Comença Endavant! amb en Pau Santogini. Hola, penya! Benvinguts a Corbera, on no hi ha problemes i tot és festa! Uea! Tu penses que en altres pobles les festes són molt millors i dius que Corbera és merda. Quina gran equivocació! No veus que Corbera és l'hòstia? No n'hi ha cap de millor! Què pot haver fora de Corbera que causi tal erecció? Sota del mar, Corbera ho peta i els totxos ballen sense parar. Tens festes per aquí i per allà, els carrers estan fets merda. No hi ha habitatges, però tenim festes sense parar. Els habitants són molt feliços, cada setmana hi ha emoció.
las basuras no recullen, m'invento otro fiestón. La vida sense el trucho era molt avorrida. Sort que em veu voler votar i el poble vaig animar. Osse, bassa del mar, sota del mar, Corbera ho peta i els truxos ballen sense parar. Si els senglars t'entren a casa, doncs el truxo té la solució. Surt de casa teva, vine a la festa, posa't a ballar. Posa't a ballar. 200.000 euros en festes de merda sense parar. Els carrers hem d'arreglar i el casal de joves crear. Tu no t'ho plantegis, vine a les festes, posa't a ballar. Sí senyor, sí senyor! Bravo! Hem de fer ja el peron perquè avui ens hem allargat moltíssim. Com sempre us portem la secció del Pit i tornem un parell de cançons de la nostra tria musical i ens veiem aquí en 5 minutets. Vinga! Crashing on me for some reason, but your love keeps on coming like a thunderbolt.
Let me solve the good that truth supplies. I will not thank you till I surrender. Hey, I shouldn't believe what you say. The truth it will rise like a flood in the desert. Bring back the rain to this thirsty land. Let the wind in your hands bring your song through the airwaves. Wings on hold for a crumbling sky. Be the one not to guide your moves with your instinct. Bring back the rain to this thirsty land. Let the wind in your hands bring your song through the airwaves. Wings on hold for a crumbling sky. Be the one not to guide your moves with your instinct. La illa bonica. 2008. La vostra música preferida ha arribat, sí? Però no per la secció de sempre. Avui hem optat per resultar la meva secció de Faro Cotxes amb la de Marc, del Marc, perquè hem passat per una barbacoa bastant dura. I... Dura no, ha estat bé, tio, ha estat... Ja, però ha estat dura perquè ens hem quedat amb la meitat de temps i de neurones. Així que optarem per un joc així una mica més mogudet. El siestón també ha estat bé. Explica'ns què farem, Marc. Bueno, primer de tot, ficarem una de les frases... Bueno, hem trobat un post a Foro Cotxes que tracta sobre paraules canviades, saps? Paraules per dislèxics. És com... Bueno, tu jo soc hipermol dislèxic, El Max Ramos ha volgut quedar amb l'estudi una estona i dona la causalitat que és bastant dislèxic. Ho dinamitzarem d'una forma així, com un joc, vale? Nosaltres anirem llançant paraules, vale? I vosaltres haureu de dir la paraula... O sigui, perquè us fa una idea, us faig un... Exemple. Los disléxicos también somos persianas. Vale? Com seria la correcta? Los disléxicos también somos personas. Vale. Va d'aquest rotllo, vale? Llavors ho farem per rondes, començarem pel Gerard, després pel Ramon, pel Marçal, el Pau i el John, vale? Vinga, va. Comencem. Hay que ecualizar el legalipto. Ràpid, Jerry. Hay que legalizar el eucalipto, tio. Hola, a mi m'ha costat molt. Jo no he arribat a pensar-la, no m'ha donat temps. La tens, molt bé, aprovat. Estic fotut, jo també, Igual soc dislèxic. Ramon, preparat, Ramon? No. ¿Venderos mechéis? ¿Vendéis mecheros? Vale, era fàcil. Jo no podré, t'ho dic. Jo igual ser dislèxic en aquest joc és... T'ajuda perquè és com tu diries. Clar, tens poder. Vale, aquesta és bona, Marçal? Aviam. Heineme una Poneken. Póngame una Heineken. Vale, la tenim. Va, que anem carrerilla. M'he sentit el puto, va, som-hi. Pau?
Borracho no, lo guisante. Borracho no, lo siguiente. A més et va bé, aquesta ¿Cómo le das frase. el coco, Pau? Vale, John. Jadillo de Bocamón. ¿Bocadillo de jamón? Vale, molt bé, molt bé. Ara ja les vaig pillant més, més que el fatal cervell. Jerry, A ver. cigarro un fumarro. Fumar-te un cigarro, tio. Vale. Esa, ràpid. Ramó, todo me sale mal. Ho has dit bé, crec, Ho has dit bé. Todo me male sal. Vale. La dislexia aparece en el És la dislexia com a És màgia, d'inrevés. que va, l'he mirat als ulls i l'he liat. I has fet... És tan difícil mal. Dir-ho malament. Jo tenia una tassa que posava això. El teu tatu què posava? I need time to be stupid. No té res a veure. Marçal, Sí, perdó. se atormenta la vecina. Hòstia, l'hem dit abans i ens ha costat a tots molt dir-la i ara m'està costant molt. Con el cerebro calentito, Se avecina la tormenta. Vale. Monger. Vale, ara tenim aquí una altra puntada. Los disléxicos también somos persianas. Seguim la següent, Pau. Gatalla de Bayos. Batalla de gallos. Esa. Cuando tú John. vas, yo vuelvo. ¿Cuánto grande está mirando? Que no panda el cúnico. Que no cunda el pánico. Bueno, gràcies a les 3 persones que ens estan mirant per Insta Live ara mateix. Tio, vaig obrir l'Instagram. Però una sóc jo, Una sóc jo, que m'estic automirant. M'agrado massa. Dios. En tenim unes quantes més, Aviam, Gerard. som-hi. Te pierden las tiemblas. Te tiemblan las piernas. Ole, tio, és que ets un as, eh? Haz de copas, tío. Ja veus. Que tenim un bar aquí a Corbera que es diu as de copes. El bar dels jonquis. En la espera te esquino. En la esquina te espero. Vale. Ara ja ho tenim fàcil, ja ho tenim rodat. Marçal, Alcohólicos Anónimos. Alcohòlicos Anònimos. Hòstia, és difícil, sí, costa, de dir-ho. I mira que tu coneixes, Alcohólicos Anónimos. Vale, mola. Som-hi. Pau, Pau, atento. Camaño de un camión. Camaño de un camión. Camaño de un camión! No, Ho has dit malament, ho has dit malament. Menos 5 puntos. Podríem fer una penyora aquí, ho dic malament, tio. També podíem pensar. Chepe culo. John, alcachufa de la docha. Alcachofa de la ducha. Oiga. Vaya cortocircuito Està mental. costant, Joder. Aviam. Jerry, garbaje de potanzos. Com es diu allò? Potaje de garbanzo. Vale. Wow, incredible, Sí, Incredible. Hòstia, Ramó. jo no sé com no tenim més estudis en Pelete de fiscado. Wow. Pelete de fiscado. Uf, no sé. Filete de pescado. Con el pelete. ¡Tío! Pero no se lo chiven, nen. Filete de pescado. Filate de pescado, clar. Passa que tu aquestes coses no... No, yo no sé de mucho pescado. Per això... Dígale per la això dic. següent. Venga, Marçal, la última. La última. Ensalada rusadilla. Ensaladilla rusa. Ensalada rusadilla. Este de tu nivel, nen. I amb Està bé, aquesta acabem. Bueno, podem acabar també... jo què? Bueno, vols la última? Venga. Venga, va. Aviam. que Guarda la policía que viene la droga. ¿Eh? Guarda la policía que viene la droga. No. Ulo, tío. Es fácil, tío. Guarda la droga que viene la policía del saco. I t'has ajudat al Gerald, eh? No, I la de vegades T'ha jurat al això, Gerald. tio. Ningú ho ha sentit. T'ha Gerald te l'ajut. Bueno, i amb aquesta ja acabem la secció dels dislèxics. Hòstia, hem sigut bastant dislèxics, eh? Ha estat I bastant monger. dislèxic. Bastant mongui. Ho sumem tot, fent 2 más 1. Tot más uno. Farem un altre joc. Aviam què us sembla, coneixeu tots l'Akinator? No, què és l'Akinator? Sí. És un genio. Sí que coneixeu l'Akinator, no mentiu. L'Akinator és una aplicació amb una base de dades molt extensa, la qual et fa moltíssimes preguntes i promet que acabarà trobant la persona que tu tens en ment segons les respostes que has donat a aquestes preguntes. Vale. Vale? Té Per moltíssimes exemple, persones registrades. Emma Watson. Per exemple, Emma Watson. Què preferiu? Provar amb algun famós, mig famós, aviam si el troba, Vale. o respondre com si algun de nosaltres fos l'objectiu, aviam quin famós ens treu. Podem fer les dues coses? S'ha de tenir en compte que moltes de les preguntes salen en alguna sèrie, en alguna pel·lícula, és de no sé d'onde... Sí, hauríem de fer algun famós, no? Bueno, el Ramó és el més semblant a un famós. És que el Ramon és un famós, tio. Tenim un famós entre nosaltres avui. Podríem fer-ho amb el... No sortirà l'Akinator. No sortiràs? Podeu trencar l'Akinator. Romperéis el sistema. El algoritmo no lo acepta. Crec que al final, a la que portes moltes vegades et diu, fallides, a ver quién es. Et diu, ¿quién es? Regístralo. ¿En serio? Sí. Hostia, ¿cómo saben esta gente, de aplicaciones? Professional.
Doncs fem el que tu diguis, que ets el jefe de la secció. No sé, ¿qué preferiu? Tío, que tú mandas. Cualquier cosa. Me cuesta lo mismo, la verdad. Dale el play. Primero habríem de buscar. Hombre, dale play, coño. Ara, com no hi hagi wifi, què, tio? Seria molt bonic. Seria bastant preciós. guai, la veritat. És la ràdio, podries ficcionar-ho, saps? Di que sí que hi ha i dir... Mira, sí, surt. Ha sortit Harry Potter. Oh, que bien. Eres de pete. Provem amb un famós, primer? Va, fem un famós. Provem amb un famós, després registrem el Després Ramon. registrem el Ramon. Sí, em sembla genial. Em sembla hiperguai, tio. O sigui, és un regal preciós. Teniu algun ment? Algun molt xorra. La Natalie Portman. No, Rosalía. Rosalía sortirà per la xorra d'ara, no? Bueno, però per això... no? Vale. La Natalie llavors... Busca l'Albert Rivera. Albert Rivera, vale. Albert Rivera. Drogues? Sí. Ojalà que alguna pregunta... Por favor. Sí. Vale. Aviam, què hem de fer ara? Primera pregunta. Totes les respostes són sí, no, no lo sé, probablemente o probablemente no. Vale. Amb sí o no, jo crec que ja... Vale. Sí, o sí o no. Primera pregunta. ¿Género femenino? No. Venga, no. Venga. ¿Tu personaje se hizo famoso gracias a YouTube? No. No. te pinta. Gracias a la droga. ¿Es español? ¡Coño, mucho! ¡Muy español! ¡Mucho! ¡Es català! ¡Es català! ¡España! Con muchas señas. ¿Tiene más de 40 años? No. Penso que no, ¿no? Jo crec que sí. No, més de 40 anys. Probablemente. Búsqueda ràpida, Pau. Búsqueda ràpida. Albert Rivera. Quants dies? Jo dic 42. A la Wikipedia. 39! Apurando al límite. No. Justito. Albert Rivera con Malú, fica a Google. És veritat. Estan junts, tio. Pobreta. Això ho deixem per les notícies de la Vale, semana vale, que ve. Cuando ya hayan hecho más cosas. ¿Tu personaje trabaja actualmente en el mundo del deporte? No. No. Uy, creo que le he respondido. T'has saltat una? Dale que a no corregir tocava. para atrás. Vas a romper el sistema. Qué juegazo, És que ho tenen tot pensat, Ho tenen tot pensat. Me cago en la Tu persona. ¿Tu personaje forma parte del mundo de la canción? No. De la canción. No. ¿Te conoce? Espero que no. Sí. Hauria. La Navareta li comenta. Abans li ha comentat a l'Instagram de la Navareta li ha comentat a l'Albert Rivera acuéstate en una publicació. Vaya mala Y ha dit, fama. voy demasiado colocado para acostarme. O sigui, sí. Comiendo techo. Suposem que l'ha llegit i que sí que ens coneix. Suposem que sí. Ah, Jo tio. posaria ¿Sí? que sí. ¿Sí? Sí, evidentment. Probablemente. Nos conoce. Molt bé. ¿Tu personaje tiene la misma madre que tú? ¡Wow! Espero que no. Esperem tots que no, jo Posem crec. no lo sé. Es la madre de No, todos. Podríem posar no lo Fica que sé. no, fica Dale que que Nunca no. se sabe. no. Sí o no. O no és probable. Habían 40 años. ¿por qué no? Probablemente no. Probablemente no. Vale. Probablemente no. Detectarà que l'esteu trolejant, ¿Vive, Ya. ¿Vive en la misma casa que tú? No. ¿Es Pero- de tu familia? Però No. són preguntes molt genèriques, no? Com per arribar a algú. Tu personaje... Però està buscant algú proper. ¿Ha estado preso alguna vez? Clar, és que... yo jo crec que no, no, ¿eh? és que ara... ¿Le gustaría tener una relación amorosa con su personaje? Segur que sí. Qui? Com, Posem el sí segur? Amb mi segur. Tarda? Estàs dient que et tiraries al Rivera? No, o... estic dient que ell se'm tiraria a mi. Ah, i ell a mi també, tio. Sí, però la pregunta és si vosaltres amb ell, no? La pregunta és si nosaltres a ell... ¿Vols donar tu? ¿Le vols donar tu, Pau? Probablemente. Dale. D'acord. Anem avançant. Anem a seguir. Uy. Uy, Es igual. ¿Tu personaje pertenece a la Ultimate Custom Night? Sí. No. Què és això? Em sembla que no... Puta idea. Dale que no. No sortirà bé això, Esto, ¿Tu personaje está enamorado de ti? Probablemente. No. Probablemente. ¿Le gusta lo biológico? Mucho. Pero yo me esperaba bastante más de este juego de mierda. Le gusta lo químico. El No. faque. Hace cosplay, ¿pero qué es esto, tío? ¿Pero qué es esto? Què és cosplay? Ah, és allò de hentai, És allò porno que has Has dit dit. el hentai? Sí. ¿Vive en Europa? És bastant Sí, hentai, sí. no? ¿Le has besado en la boca alguna vez? No! El Pau segurament sí. Quin Pau. ¿Tienes sentimientos amorosos hacia tu personaje? Qué Tú- pesado, ¿Qué tío, es ¿qué esto? es? ¿Pero qué es esto? Però De quantes origen preguntes europeo, hay? sí. Le encanta dormir, sí. Jo què sé. Jo crec que podríem ja donar per finalitzar aquesta puta secció que s'està allargant ja bastant massa. Que era... M'ha encantat... Hem guanyat a l'Aquinator, jo crec, Vinga. Pues Mastodonte. li anem donant mentre anem esperant a que acabi la secció, a que acabi el programa. Voleu seguir llavors? Crema l'últim cartutxo, tio. Fot-li.
Llença. Vinga, del Jerry i el... Bueno, li donem a la secció del Jerry i de mentre el John va contestant preguntes. Vale. Per cert, Random. vull recalcar que m'ha encantat que segueixi la cançó durant tota la secció. A mi també, tio. I crec que ho mereix. Gràcies. Seguirem fent-ho. Gràcies. Amb tot això passem al Jerry. Explica'ns, Jerry. Sí. Explica'ns. Què passa? No em compte, tio. Vull la meva musiqueta, sisplau. M'encanta. Com sempre, el Jerry ens explicarà el conte de Bona nit, perquè ja és hora d'anar a dormir i el que hauríeu de fer ara és tancar els ulls, escoltar-vos el conte de Bona nit que us explicarà el Jerry i després ja no tornar-nos a escoltar més, perquè hauríeu d'estar dormint amb el bon conte que us explicarà el M'està nostre robant amic temps, Jerry. tio. I vaig pillat, Bueno, bé, doncs se m'acaba... Vale. Aquesta setmana, per variar, hem tornat a prescindir dels serveis de la nostra meravellosa biblioteca municipal. No per ganes, sinó perquè sóc un puto despistat de merda i ja està. Bé, malgrat tot, aprofitem l'ocasió per tornar a saludar la nostra bibliotecària preferida, que és la Montse. Montse! Bé, i que a veure si arribem a conèixer-nos algun dia, no? Jo què sé. Bé, et vols fer la Montse? És que no sé ni quina cara té. No. Saludar-nos, jajàs i tal. Bé, avui us portem un altre conte de la mateixa rància de la setmana passada. La del blog de la senyora merda, aquella tio. que no deixa fer còpia i pega del seu blog bochambroso. Així que llegim des d'un imprimir pantalla d'aquest, vale? El conte s'anomena l'unicorn, vale? A veure en quina merda ens sorprèn. Hòstia, tu amb aquest barret sí que sembles un unicorn, Sí, tio. Bé, començo, vale, companys? No em talleu ara, que és el moment màgic. Dóna-li, company. Vale, bé, la Laura era una nena molt capritxosa, que tot el que demanava als seus pares li compraven. Les polles. L'últim desig que tenia era que volia un unicorn, però no un de joguina, no, en volia un de real. Els seus pares estaven desesperats, perquè per més que busquessin no en podien trobar cap, i la Laura no para de plorar i queixar-se de que no l'estimaven prou si no li portaven. Ja com a última opció, van trobar un mag, mira, tenim un aquí, molt famós, que li havien dit que podia aconseguir qualsevol cosa. Un cop allà el mag els hi va dir que no hi havia cap problema en què els hi portaré l'unicorn a casa seva, però que el preu que haurien de pagar seria molt alt. Els pares de la Laura eren molt rics i van acceptar sense saber-ne el preu. El dia següent el mag va aparèixer amb les mans buides i el pare molt enfadat li va dir: "On és l'unicorn? No us el donaré si no em pagueu abans", digué. "Molt bé, quan val?" Diu, "La teva vida". Hòstia, està jodido. Els pares, esgarrifats, no s'ho podien creure, però estimaven tant la seva filla que tot i esplors de la mare el pare va acceptar. El mag va agafar la vareta màgica i en un 3 i no res, el pare es va convertir en un unicorn molt bonic. La mare... Sí, el pare es va convertir en un unicorn. També. La mare, encara molt entristida, el va portar amb la seva filla, que es va posar a saltar d'alegria. El va abraçar un parell de cops i de sobte va dir: "I el pare, on és?" Quan la mare li va explicar tot, la nena va agafar l'unicorn i va anar a trobar el mag. "Vull que em tornis el meu pare." "I tu què em donaràs a canvi?", va dir. "Aquest unicorn", contestà la nena molt convençuda. "Però no n'hi ha prou", digué el mag. "També m'has de prometre que mai més demanaràs res que no és el necessari." La Laura, que és la nena, va acceptar i en un 3 i no res el pare tornava a estar amb la nena. Mai més va tornar a ser una nena capritxosa, que demanava sense parar tot el que li passava pel cap. Va viure molt feliç i els seus pares els van estimar tant com ella l'estimava a ells. Bé, desitjo i espero que aquest conte us ajudi a la vida i a ser millors persones. Bona nit i us estimo. Aviam, aquest conte era una mica porno, És a dir, el pare sent l'unicorn... Hi havia com una miqueta de sofília. A mi m'ha deixat tranquil. Un estil maristes, saps què vull dir? Sí. M'ha agradat. Jo crec que, bueno, com sempre... S'ha emocionat el Marçal, Sí, m'he emocionat. Ha passat unicorns i... Sí, m'ha passat... Exacte. Love forever. Jo crec que ara la gent ja estarà dormint. O sigui, després d'aquest super... Sí, jo crec que d'aquest super conte la gent ja estarà, vamos... Que això ja ningú escolta. O sigui, això ho estem fent per nosaltres. Sí, jo ho faig per mi mateix. I la resta de programa? La resta de nosaltres, la programa per tota la gent que ens escolta, les 3 o 4 persones que hem tingut a l'Insta Live. Bé, abans del conte del Jerry... Donem el resultat de l'Akinator? Estàvem fent un Akinator que hem arribat ja al resultat. Joan, sisplau. Última hora! Bé, el cas és que he seguit fent preguntes d'aquestes ambigües que m'estava llançant l'aplicació de merda. I ha sortit? I després d'unes 20, 25, 26 ha arribat a la conclusió de que estàvem pensant en tu amigo, l'amistat. Amb una fotografia així anime bastant suggestionable. És a dir, amb la foto d'una pava hentai
A veure. Tampoc és tan heavy. Amb una És merda de caputxa foto. de sapo. El cas és que l'aplicació permet que, en cas de que s'equivoqui i no estem pensant en tu amistat, pots dir-li, t'has equivocat, i et seguirà fent preguntes que s'acumularan a les anteriors I li hem respostes. donat estoy equivocado. Li hem donat estoy equivocado i ens ha fet 5 preguntes més i ha arribat, evidentment, Albert Rivera. Albert Rivera! Opa! Ens número! Per los pelos! ASMR, una mica. Bueno, això que sabíeu que ho hem fet perquè ja no ens està escoltant ningú, O sigui, no hi ha problema. Bé. Notícia d'última hora, sisplau, música d'última hora, Jerry. Resultat... Tenim resultat d'última hora! El Livorno ha perdut 0-1. De l'equip contrari al minut 89. Hòstia, el Livorno ha perdut. Això és quasi al final, no? Sí, són 90 al 89. Hòstia, que putada, Coitus interruptus. Mira que maco surt. Home, l'Albert Rivera surt amb una cara bastant blanca. Surt guapo, Se li veu Oh, és la cançó de que ja estem acabant el programa, Porta ensaïmada, Porta ensaïmada. Bé, doncs, com cada setmana, donar les gràcies a tots els que ens heu estat escoltant, als que no heu pogut escoltar però també formen part del programa, la Paula a la producció, el Gerard a les tecles, el Marc, el John, el Pau Santagini, el Jerry, avui no ha pogut estar l'Eric, però en el fons del nostre cor també ha estat. Un servidor, el Marcel, també gràcies al nostre convidat, el Max Ramó, que ha vingut a fer-nos companyia, i a tot el públic que també ha vingut avui, que han sigut rècord d'audiència, i a tothom que ens ha escoltat a Ràdio Corbera i a tothom que vulgui de la vida. Això ha estat la Navarreta, us esperem no dilluns que ve, el següent. Sigueu feliços, us estimem, a reveure i bona nit. Eres la rival.